Enguany hem volgut focalitzar-ho sobre el tema de Mèxic, l'escàndol dels assassinats d'escriptors i periodistes mexicans, que en els darrers 5 anys s'han cobrat una trentena, 35 víctimes. Bàsicament, el Dia Internacional de l'Escriptor Empresonat, jo crec que per a tots significa la il·lusió de que arribi un dia que no siga necessari que existisca aquest dia i que en cap país del món n'hi hagi gent perseguida per les seves idees, siguen les que siguen, i que tinga que passar dificultats o fins i tot morir per culpa d'expressar les seves idees i les seves intencions com a escriptors o com a periodistes. Sobretot motivat per la impunitat en què aquests crims, diríem, mai no són instruïts, mai no són resolts, i per tant aquí s'hi barregen moltes coses, s'hi barreja no solament els càrtels de la droga i els seus interessos, sinó que moltes vegades ens trobem en casos d'escriptors o de periodistes que són assassinats senzillament perquè estàvem treballant sobre algun cas de llengües indígenes o qualsevol altre cas. I per tant nosaltres hem volgut, de manera testimonial, construir aquest altar que està allotjat aquí a la seu de VilaWeb des del dia 2 i que no desmuntarem fins avui. Aleshores el PEN creu que s'ha de donar a conèixer aquesta situació, que de fet ens arriba esporàdicament a través dels mitjans de tant en tant, però que és un problema molt seriós, que el món no pot mirar cap a una altra banda. He vist la nit mirant per la finestra. He vist la lluna esperant els cadàvers. He vist un estel demanant tequila. He vist un riu que era la sang dels morts. Has vist la nit que eren trets i tenebra. Has vist la lluna demanant respostes. Has vist un estel mirar cada gala. Has vist un riu